Bona tarda, benvinguts a l'informatiu EBS Media. La Generalitat torna a allargar les restriccions imposades fa 15 dies. Ara bé, ja hi ha data per la desescalada, el pròxim 23 de novembre. Aquesta i altres notícies a l'informatiu d'avui d'EBS Media. La Covid avança sense fre. En conseqüència, la Generalitat ha allargat 10 dies més totes les restriccions en vigor, amb l'excepció dels centres d'estètica que podran obrir a partir de demà mateix. La Festa Major de l'Autònoma s'ha celebrat aquest any de manera molt diferent a causa de la Covid. Els organitzadors, però, han valorat positivament l'adaptació a aquesta situació. També sabrem quin ha estat l'efecte de la Covid en els convenis Erasmus. Molts intercanvis no s'han pogut dur a terme amb normalitat a les universitats d'arreu del món. La vila universitària també ha canviat. Ara l'ambient és molt diferent al del curs passat i els residents de la vila que viuen lluny de casa s'hi han de quedar per fer unes poques pràctiques al mes. El SAF s'adapta a les restriccions imposades per la Generalitat que obliguen al tancament d'instal·lacions esportives i ofereix classes dirigides en línia. Ara per ara, no hi ha data per a una possible reobertura del centre. Barcelona anuncia un pla per convertir l'Eixample en una superilla. Alguns carrers passaran a ser eixos verds amb prioritat pels vianants, amb l'objectiu de descongestionar de cotxes la ciutat. Els veïns del Raval denuncien el gran nombre de desnonaments que s'estan produint al barri. Tot i la crisi sanitària i les mesures de confinament, diverses famílies s'han vist obligades a abandonar les seves llars. Se celebra la quarta edició de la Setmana de l'Àlbum, un festival centrat en la literatura infantil, que proposa nombroses activitats i contingut virtual per a tots els públics. Més de 100 sales de concert de tota Espanya s'uneixen a la iniciativa El Último Concierto per tal de reclamar ajudes pel sector. Ja fa 15 dies que es van aturar totes les activitats esportives no professionals a Catalunya. Hem parlat amb diversos tècnics de 3 disciplines diferents perquè ens expliquin com els ha afectat aquesta restricció. El govern de la Generalitat va anunciar ahir, després de la reunió del Procicat, 10 dies més de restriccions per frenar la Covid, inclòs el toc de queda nocturn i el confinament municipal dels caps de setmana. Això vol dir que tot queda igual fins al 23 de novembre, tret dels centres d'estètica que podran obrir ja demà. Tot això mentre ahir es van notificar 3.775 nous casos i 141 morts més. Continuem demanant un esforç més a tota la ciutadania. Aquesta situació és molt complexa, demana actuacions dures que evidentment no agraden a ningú, tampoc agraden al govern de la Generalitat de Catalunya. I aquest esforç durarà com a mínim 10 dies més que van començar a comptar ahir després de la reunió del Procicat. Si la situació passats aquests dies és de millora evident, bars i restaurants podran tornar l'activitat a les terrasses. Abans, però, podran reobrir els centres d'estètica que ho faran demà mateix amb atenció individualitzada i amb cita prèvia. La resta de sectors romanen a l'espera mentre segueixen reclamant poder obrir o que se'ls compensi econòmicament. Al Departament de Salut estem treballant una proposta de pla d'aquest retorn de l'activitat afectada per les properes setmanes i mesos, que el treballarem en el si del govern, evidentment, però també amb tots els sectors en els propers dies. Aquest pla, que s'aplicaria un cop finalitzada aquesta resolució de 10 dies, és a dir, a partir del dilluns, dia 23 de novembre, treballa en el retorn, en primer terme, de les activitats amb un menor risc de cara a l'epidèmia, que són aquelles que es poden donar a l'aire lliure, també pel que fa a les terrasses de restauració. D'entre les restriccions que es perllonguen s'inclouen el confinament municipal dels caps de setmana i el toc de queda de 10 de la nit a 6 del matí. El secretari de l'Agència de Salut Pública de Catalunya, Josep Maria Argimon, ha apuntat que la pressió sobre el sistema de salut és encara molt alta. Necessitem aquests 10 dies, els necessitem. I molts de vostès es podran preguntar per què, si sembla que ja portem uns dies, com molt bé explicava la consellera, que anem baixant el número de casos, que anem baixant aquesta RT, que la teníem a 1,4, 1,5, 1,6, i en aquests moments la tenim a 0,9, 0,87, per ser més exactes. Per què? Doncs perquè al final hem de veure també el final de tota la cadena. Però sobretot, estem encara amb una xifra de malalts a la UCI molt elevada.
En concret, la xifra d'ingressats a les unitats de cures intensives dels hospitals catalans és de 583 i el nombre de nous casos registrats ahir puja fins als 3.775. La dada més negativa és, sens dubte, la de defuncions. La d'ahir, 141 morts. És la més alta registrada en el que portem de segona onada. La taxa de contagis es manté força estable, però la baixa, en un 0,87. L'allargament de les mesures per reduir els contagis del virus aprofundeix encara més a la crisi interna del govern. Des del Departament d'Empresa i Coneixement, que dirigeix el conseller Ramon Tremosa, s'ha fet arribar un document amb propostes per a la reobertura progressiva de les activitats econòmiques afectades per les restriccions. El vicepresident en funcions de president, Pere Aragonès, no ha trigat en respondre a través d'una piulada que el govern ha seguit sempre criteris sanitaris i que té en compte els escenaris pròxims que pot tenir la pandèmia. Per primera vegada, la Festa Major de la Universitat Autònoma de Barcelona s'ha vist obligada a canviar el seu format. Els organitzadors i les diferents entitats que hi han participat valoren l'edició d'enguany de forma positiva i recalquen que el fet que s'hagi pogut celebrar ja és tot un èxit. Aquesta és una imatge poc usual de la plaça cívica i ho és més en Festa Major, que en altres anys ha estat plena de gom a gom. Aquesta edició s'ha vist afectada per les restriccions de la Covid-19, tot i que no ha suposat la seva cancel·lació. Anem a conèixer quina ha estat la valoració que han fet els principals organitzadors i entitats per fer possible una Festa Major davant d'un context molt atípic. El primer que hem de dir és que hem d'estar molt satisfetes i satisfets pel sol fet d'haver pogut fer la Festa Major en aquest nou format. Ara em comentaven que hi ha hagut més de 1.000 clics en el vídeo de Ginestar, però usuaris simultanis que el van veure, més de 400 persones van estar veient el concert. El concert de Ginestar va posar punt i final a una jornada en què entitats universitàries van organitzar diverses activitats online. En fan una valoració el cor UAP i Chess UAP. Estaven encantats de que s'hagués pogut continuar això de també una miqueta de cultura, no? De que el cor pogués participar aquest any, tot i les dificultats que estem tenint respecte a la pandèmia. Vàrem jugar, que és l'important, no? I crec que tots els participants van quedar satisfets, vàrem passar una bona estona, per tant, no crec que podem demanar més. La tecnologia i les ganes de passar una bona estona han estat els elements claus per tirar endavant una Festa Major que s'ha vist forçada a adquirir un nou format a causa de la pandèmia. Diverses universitats han decidit cancel·lar els seus convenis d'intercanvis per a aquest curs. Els estudiants que encara opten a marxar tenen dubtes sobre si fer l'estada a l'estranger. No volen marxar si han d'acabar fent igualment classes en línia. Les restriccions han afectat el nivell més intern i internacional de la pròpia universitat. Els Erasmus s'han vist alterats per aquestes restriccions. De fet, molts alumnes s'han hagut d'ajornar la seva data d'intercanvi. S'han proposat mesures i solucions, però el futur de l'Erasmus és incert. He de marxar al febrer, tot i que encara no sé quines són les garanties per marxar i m'estic esperant l'últim moment per fer aquest pas i decidir si marxo o no. Des d'allà m'han dit que podria anar-hi, tindria lloc a la residència i les classes són presencials. Com l'Helena, a la Facultat de Comunicació molts alumnes han canviat els seus plans, principalment per protegir la seva salut, així com per evitar fer el confinament obligatori de 40 dies al país de destí. A més, molts alumnes s'han trobat amb què no podien viure l'experiència d'Erasmus al complet. Hi ha hagut una reducció molt gran. D'estudiants Erasmus igual ens hem quedat una mica amb el 50% del que fèiem en 3 anys. Les universitats de destí els oferien que sí que podien anar a fer l'estada, però que l'havien de fer online, des de la residència on estiguin o des del pis de lloguer. I molts estudiants, per fer-ho això, prefereixen quedar-se a casa. Des de la universitat s'han ofert alternatives. S'ha obert una convocatòria extraordinària pel febrer de 2021 per tal de resignar estudiants, especialment aquells que marxaven a Àsia o Amèrica, els quals s'han reubicat dins d'Europa o d'Espanya. Hi ha els programes SICUE que són marxar a unes altres universitats espanyoles i això normalment ho fa poca gent, però potser és una opció, perquè és un espai més controlat, no? Si tu després has de marxar a casa, no has de fer un viatge fora... En definitiva, l'Autònoma planteja altres opcions i es manté expectant de la publicació dels pressupostos Erasmus del 2021, on la Unió Europea donarà noves directives sobre com afrontar aquest proper semestre d'intercanvis. La vida dels residents de la vila universitària de la UAP també ha passat a estar condicionada pel virus, sobretot la d'aquells que estan més lluny de casa.
El nombre de residents només ha caigut un 2% respecte al curs passat, perquè tot i tenir poques pràctiques al mes, s'han de quedar al campus per a poder fer-les. La vila universitària acull anualment uns 2.000 estudiants a les seves instal·lacions. Aquest curs, davant de la incertesa educativa, alguns d'ells han decidit abandonar els seus pisos. Esperança Lleixà, responsable d'operacions de la vila universitària, ens parla sobre la xifra de residents que han decidit marxar en els 2 últims mesos. La gent que s'ha donat de baixa és un 2%. La majoria d'establiments de la vila, com el bar o les instal·lacions esportives, estan tancades i bona part dels vilatans han decidit tornar a les seves residències davant de tantes restriccions. El Popurrí és un dels únics comerços que encara està obert. María Rodríguez, la seva propietària, ens explica com està passant aquests dies. El hecho de que estén los bares cerrados hace que aquí el movimiento sea muy pobre. Nosotros antes abríamos por las tardes y ahora solo abrimos por la mañana. A la vila hi ha molts estudiants de fora de Catalunya i aquests estan sent els més perjudicats per la situació actual. La Pilar Garcia és de Terol i les pràctiques de laboratori l'obliguen a quedar-se a la vila malgrat només tingui una sessió presencial a la setmana. Nosotras que somos de ciencias tenemos prácticas de laboratorio y tenemos que quedarnos sí o sí. Y en los exámenes igual. Entonces... Tot i que només un 2% dels vilatans s'han donat de baixa, a la vila entre setmana hi ha molts pocs estudiants. El nombre s'ha reduït considerablement i la majoria de les persones que hi queden són de fora de Catalunya i els representa una gran dificultat venir entre setmana i tornar a casa seva. El Servei d'Activitat Física de l'Autònoma adapta la seva oferta a les restriccions imposades per la Generalitat. Obliguen al tancament de gimnasos i instal·lacions esportives per la segona onada de la Covid-19. És un nou cop pel SAF, que ja ha patit una reducció del 34% dels usuaris respecte al curs anterior. Les noves restriccions imposades per la Generalitat han forçat els gimnasos i instal·lacions esportives a baixar la persiana per segon cop aquest any. La indignació a les xarxes socials no s'ha fet esperar i s'han produït protestes a través del portal manifestesportsalut.cat. El càstig econòmic i la baixa taxa de contagi són els motius principals. Tot i només haver registrat un positiu des que va començar la pandèmia, el SAF també s'ha vist obligat a tancar. Fa tot just un any, el centre comptava amb més de 4.000 usuaris. 365 dies després, la xifra ha caigut un 34% i actualment es situa en poc més de 2.600. Les dades i les restriccions han portat Andreu Benet, director del SAF, a adaptar els seus serveis a la situació actual. Amb l'oferta hem tibat cap a la virtual. És l'únic que podem fer, donar una oferta virtual i un contacte entre el monitoratge i els usuaris i usuàries perquè mantinguin aquest fil. Un dels esdeveniments més esperats al qual la UAB haurà de renunciar aquest any és el Campionat de Catalunya Universitari. Serà la primera vegada en 3 anys que Mireia Capdevila no defensarà els colors de l'equip femení de bàsquet de la UAB. Estic una mica trista i decepcionada per tot el que estem vivint, però penso que els campionats universitaris al cap i a la fi poden passar a un segon pla i que la salut és la protagonista ara mateix. Andreu Benet defineix aquest any com un parèntesi per l'economia del SAF. No obstant, preveu que de cara a l'estiu de 2021 les xifres tornaran a semblar-se a les de l'any anterior i que per arribar a aquella data només tenen 2 opcions, innovar o morir. Durant aquest mandat, el govern municipal de Barcelona ha donat llum verda al model de transformació dels carrers de la ciutat comtal, conegut amb el nom de Superilla. Un canvi que té l'objectiu de convertir la trama de l'Eixample en un espai públic on hi hagi més eixos verds i on el vianant tingui prioritat. Amb els bars i restaurants tancats i grans superfícies comercials amb aforament limitat, no és estrany veure les platges i els parcs plens de gent els caps de setmana. Els barcelonins, sense poder sortir de la ciutat, es troben en un espai urbà on encara predomina el vehicle privat. Per això, l'Ajuntament de Barcelona pretén fer de l'Eixample una superilla per evitar aglomeracions i crear nous espais verds. Després d'impulsar el projecte al Poblenou o Sant Antoni, en aquest mandat el govern municipal vol encetar la pacificació de l'Eixample amb la intervenció dels carrers del Consell de Cent, Rocafort, Comte Borrell i Girona, que seran eixos verds on es donarà prioritat al vianant.
A més, a la confluència dels carrers verticals amb Consell de Cent es crearan 4 places. Perquè en termes generals, Barcelona ha de ser una ciutat pacificada, en termes generals, amb menys contaminació, per tant, amb menys circulació de vehicles, i que els vehicles que circulin siguin més silenciosos, per tant, menys soroll, menys accidents i amb menys velocitat. Un pas cap endavant per assolir la transformació definitiva de la ciutat, que fins ara només comptava amb iniciatives d'urbanisme tàctic com obrim carrers, on es talla el trànsit als vehicles als caps de setmana. I, per tant, aquest urbanisme que ens ha servit per fer intervencions provisionals ara tindrà una intervenció definitiva. L'Ajuntament ha convocat 2 concursos d'idees, un destinat per determinar el model del carrer donant prioritat als vianants i espais verds i l'altre per dissenyar les places. La intervenció de l'Eixample pretén estendre el model de Superilla a tota Barcelona. Aquesta transformació és necessària a Barcelona, és la ciutat que volem i que necessitem i no té marxa enrere aquest canvi de model. Les primeres obres es posaran en marxa el 2022, tot i que es pretén que d'aquí a 10 anys vista 1 de cada 3 carrers del districte siguin eixos verds amb prioritat pel vianant. Tornen els desnonaments a la ciutat de Barcelona. Un informe del mateix Ajuntament posa de manifest que s'han emès 433 ordres judicials de desnonaments entre el 14 de setembre i el 23 d'octubre. Una de les zones que s'ha vist més afectada és el barri del Raval. El passat 1 d'octubre es va viure una jornada molt intensa aquí, als carrers del Raval. En un sol dia estaven previstos 4 desnonaments, que finalment no es van realitzar, gràcies, sobretot, a la mobilització dels veïns i al propi Ajuntament, que es va personificar al lloc dels fets per tal de mediar amb les persones implicades. Va ser una acció coordinada que va començar al número 75 de la Rambla i on es van produir els moments més tensos. Al lloc dels fets hi van acudir els Mossos d'Esquadra, que es van trobar amb unes 25 persones arreplegades sota la vivenda. Finalment, es va aconseguir aturar el desnonament. En algunos casos es lamentable porque son un matrimonio, por ejemplo, con 2 hijos, o 3 hijos, y que no pueden hacer frente y los sacan de su vivienda. Ara, per això, sembla que arriba una treva. El govern anunciava el passat 3 de novembre que frenava els desnonaments de persones o famílies en situacions vulnerables i que es trobessin en pisos propietat de grans entitats bancàries. Aquest decret serà vigent mentre duri l'estat d'alarma. Aquesta llei els jutges no l'estaven implementant i el que fa el decret és escriure, d'alguna manera reescriure la llei de manera que els jutges la puguin interpretar més fàcilment. Però no és un problema de que s'entengui o no s'entengui el text, sinó que els jutges no tenen voluntat d'implementar aquesta llei d'aquesta manera. Els veïns alçant la veu per denunciar que també s'està desallotjant espais que són necessaris ja que s'utilitzen per realitzar accions socials. Un exemple seria el local ocupat de la Caracola, on hi trobem organitzacions com ara l'Espai de l'Immigrant o el Sindicat de Manters de Barcelona. Tot i que el desallotjament finalment no es va realitzar, el futur d'aquests espais i de moltes altres famílies encara és incert. Aquesta setmana se celebra la 4ª edició de la Setmana de l'Àlbum, sota el lema La veu de l'àlbum. El Festival de Literatura Infantil proposa nombroses activitats i contingut virtuals per a tots els públics, amb la participació de llibreries de tot l'Estat. La 4ª edició de la Setmana de l'Àlbum Il·lustrat arriba aquest any sota el lema La veu de l'àlbum, una aproximació al poder que tenen els llibres narrats en poques paraules, que juguen amb l'oralitat i la lectura a través dels sons, el ritme i la repetició. Fins al 15 de novembre, el festival presenta 2 esdeveniments clau, la programació de la setmana, pensada tant per petits com per adults, i les jornades de formació per a professionals de l'àlbum a l'aula. A causa de la situació sociosanitària actual, la Setmana de l'Àlbum ha hagut de cancel·lar els tallers presencials i ofereix exclusivament una programació digital. Això ha obligat el festival a reinventar-se i adoptar un format dirigit als adults. La Setmana de l'Àlbum era un festival també adreçat a tots els públics, en el sentit que també els nens i les famílies hi tenien molt a veure, i participaven, podien estar en contacte també amb els narradors, amb els autors, amb els editors, amb els llibreters, veure els llibres in situ. Amb el format enguany, que està fet així, lògicament, per totes les limitacions en què ens trobem i per les mesures de seguretat que tots hem de complir, està adreçat majoritàriament a adults i també professionals. Les activitats es poden seguir en directe des del canal de YouTube de l'associació, on es poden trobar xerrades amb experts,
contacontes, conferències amb autors i il·lustradors i altres iniciatives que compten amb la presència de llibreries convidades de tot l'Estat. Les sales de concert, com molts altres sectors, han hagut de baixar les persianes. Tret d'unes setmanes a l'estiu, romanen tancades des de l'esclat inicial de la pandèmia al març. Ara, més de 100 sales d'arreu de l'Estat s'han unit sota un manifest per tal de fer encara més visibles les seves demandes. Han titulat la iniciativa El último concierto. Plaça Reial a les 8 de la nit de Barcelona. Persianes baixades i poca gent al carrer. La crisi sanitària de la Covid-19 ha obligat a nombrosos establiments a baixar persianes. Un dels més afectats són les sales de concert i les discoteques, que acumulen pèrdues amb més de 120 milions d'euros. Una situació que afecta a més de 5.000 treballadors directes que es troben en ERTO des de març. És per això que més de 60 sales de concerts d'arreu d'Espanya han decidit llançar la campanya El último concierto, que es llançarà en streaming el dia 18 de novembre per visibilitzar la situació catastròfica on moltes sales alerten que no podran tornar a obrir. Concienciar a la sociedad de la importancia tanto cultural como laboral de nuestras empresas para que presionen sobre las administraciones. El Ayuntamiento de Barcelona, en nuestro caso, también tímidamente ha colaborado con nosotros, o a lo mejor dentro de sus posibilidades, pero a nivel estatal la inacción es máxima. No hemos recibido ningún tipo de ayuda ni realmente demasiadas esperanzas de que vayan a actuar. Les sales de petit format pràcticament anem al dia o al mes i és molt difícil aquesta situació per milers de sales suposo que arreu de l'Estat que estan com nosaltres. Lo que os puedo pedir es que os conectéis, que apoyéis la iniciativa y que simplemente con vuestra presencia hagáis que esto sea viral y que mucha gente más lo sepa. L'únic és no criminalitzar l'oci nocturn, que crec que s'ha tingut molta mala premsa i s'ha focalitzat com els culpables de contagis i crec que és un sector que dins del que cap està molt controlat. Jo crec que els cops que s'han obert a l'estiu s'ha intentat fer el millor possible. Així doncs, l'acte es prepara per viralitzar la problemàtica que pateixen les diferents sales de concert arreu de Catalunya. Durant el transcurs d'avui sabrem quines són les estrelles convidades i es pretén un màxim de participació per tal d'afavorir a la causa. Ja fa 2 setmanes que la majoria d'activitats esportives de Catalunya estan aturades. Aquesta decisió, aplicada per la Generalitat per frenar els casos de contagis de la Covid-19, ha afectat molt les entitats esportives en l'àmbit econòmic, però aquestes no han estat les úniques perjudicades, ja que són molts els esportistes no professionals que ara no troben la manera d'alliberar les emocions i desfogar la ment. Sí, per conèixer més a prop els efectes d'aquestes restriccions, hem volgut parlar amb diversos professionals de l'esport que es dediquen a 3 disciplines molt diferents, però que ara mateix els uneix un objectiu comú, recuperar la seva pràctica esportiva. 2 setmanes separen aquesta imatge d'aquesta altra. Amb les restriccions per frenar la Covid, la majoria d'activitats esportives porten 15 dies saturades a Catalunya, com ara les que es realitzaven en aquest complex esportiu de Sabadell. En Lino Gutiérrez és director de l'Escola de Futbol Infantil de l'equip sabadellenc i després de molts anys d'experiència ara s'ha d'afrontar a una situació que està posant en perill el futur d'una bona part dels ingressos del club. Nosaltres allà a l'escola de futbol sí que és veritat que hem tingut algun confinament perquè els nanos arriben que a les escoles algun company o algun familiar donat positiu, però a nosaltres la veritat que pensem que no poder entrenar ni tan sols com estaven entrenant fins ara no és bo. Només el primer equip, que es troba a la segona divisió, és qui realitza els seus entrenaments. Uns entrenaments, però, que estan lluny de la normalitat. Ha sigut situacions atípiques, entrenant de 2 en 2 en un camp tan gran, setmanes senceres que no podíem veure els companys, només amb els companys que coincidien per horari, i amb totes les mesures de sanitat, mascaretes, distància, i ha sigut una miqueta, al principi, una miqueta difícil. Ara, la principal preocupació està enfocada en el futur de l'activitat dels més petits, els quals sembla que no podran jugar en un temps. Un altre esport clarament perjudicat ha estat la natació artística.
A les nedadores d'aquesta disciplina no només se les ha privat dels seus entrenaments, sinó que compten amb el hàndicap que des de casa no poden treballar en el seu medi habitual de la pràctica esportiva, l'aigua. Tot i això, des dels equips tècnics han trobat diverses maneres de poder dur a terme un seguiment i poder explotar al màxim un esport aquàtic sense accés a la piscina. Des de casa ja ens connectem cada tarda amb les nenes i fem entrenos o escalfament en sec i preparació física o flexibilitat, o busquem de fer jocs que s'entretinguin les nenes, però més que res anar fent un seguiment amb elles i que ens vegin cada dia per mantenir contacte i la il·lusió, si més no. El principal problema, però, està en les perspectives de futur, no només en el desenvolupament i progrés de les habilitats tècniques de les esportistes, sinó en la motivació, les ganes i la difícil tasca de tirar endavant una temporada intermitent, imprevisible i completament alternativa. Respecte a les nenes és complicat, sobretot mantenir-les motivades, perquè al final no estan en el seu medi, que és l'aigua, i no poden treballar el seu esport al 100%. És molt difícil treure el seu màxim rendiment quan no tens un objectiu com una competició, que per elles és el més important. A més, el fet que aquestes mesures només afectin a Catalunya perjudica en especial a totes aquelles nedadores que competeixen a nivell nacional, ja que pel moment els calendaris de les competicions de la Federació Espanyola de Natació segueixen en peu i elles no tenen instal·lacions disponibles per poder preparar-se. La dansa urbana també s'ha vist perjudicada. Quality Dance Studio, com la resta d'escoles de Catalunya, han hagut de tancar les seves portes i proporcionar els seus serveis de forma online. Estamos otra vez dando servicio online. La diferencia es que en este caso, como solo es Cataluña, nosotros hemos cogido una plataforma externa donde los alumnos puedan hacer las clases online en directo o las puedan ir a ver en diferido. Que es una manera también de que si el alumno por lo que sea no llega a la clase y quiere hacerla el fin de semana, pueda entrar a hacerla, tenga un historial de les classes que ha hecho, puede repassar-les. Encara que han donat solucions per poder seguir endavant amb la temporada, els entrenaments de competició no obtenen resultats positius. L'online dificulta el treball. Los entrenamientos es un caos hacerlos online, pero es lo mismo, intentamos que el alumno siga conectado. Es la única manera de obligarles, entonces pues hay con grupos que los que trabajas la coreografía de competición y limpias los movimientos, con otros que les das material coreográfico simplemente para que trabajen la retentiva. Depende del grupo y depende de la edad que tengan y depende, claro, cuando son muy pequeños les es muy difícil estar delante de una pantalla una hora. Entonces tienes que estar jugando un poco con eso, pero de momento los ensayos de competición se mantienen online. Encara i així, la temporada de competició està prevista pel maig del 2021, tot i que és un interrogant degut a la Covid-19. Davant aquesta situació, els esports s'uneixen per manifestar que la taxa de contagi en les seves instal·lacions pràcticament és mínima, exactament d'un 0,8% segons les dades del Ministeri de Sanitat. I abans d'acabar, els informem que ara fa només 2 hores Javier Lafuente ha pres possessió del càrrec de rector de la UAB i substitueix a la rectora sortint Margarita Arboix. Poden recuperar l'entrevista que li vam fer en exclusiva ara fa 2 setmanes a la web i al canal de YouTube d'Eves Media. També poden veure més contingut addicional a les nostres xarxes. Això és tot per avui. Que passin un bon cap de setmana. Moltes gràcies i fins aviat.